Normalitat en el primer dia del centre de salut Roís de Corella. Alegria per al comerç de la barriada, descontent a Beniopa i Benipescar. El 28 d'octubre de 2024 serà un dia històric a Gandia, almenys en l'àmbit sanitari. Vora les 8 del matí s'ha posat en marxa el nou centre de salut integrat Roís de Corella, un servei que ha suposat un canvi per al mapa sanitari de la ciutat i el tancament de dos consultoris mèdics. La sala de recepció del nou centre de salut ha estat en moviment tot el matí. En 4 hores s'han produït vora 200 atencions des del mostrador. Han tingut unes 200 intervencions, consultes en el mostrador. La majoria ha sigut per a cita prèvia i altres consultes també han sigut per a demanar informació al funcionament del centre. L'accés al nou centre de salut s'ubica al carrer Benicanena número 52, mentre que les urgències mantenen l'entrada que tenien les de l'antic hospital comarcal al carrer Ciutat de Barcelona. Es posaran en marxa a partir del divendres 29 d'octubre. D'esta manera, les urgències del centre de salut de Corella s'atendran al nou de Roís de Corella i també al centre de salut del Grau. Això, com a centre sanitari integrat, doncs, també té totes les prestacions que té atenció primària. Anem a oferir una sèrie de consultes d'especialistes d'hospital, sobretot ginecologia, oftalmologia, urologia, medicina interna, estem pendents de veure quin és el millor endocrino i algunes. Totes són especialitats hospitalàries encaminades a fer que els pacients majors no tinguin que desplaçar-se a l'hospital, tinguin un accés més ràpid i més proper. Amb l'apertura del nou centre de salut integrat Roís de Corella es completa així l'apertura de tots els serveis que ofereix el nou centre sociosanitari de Gandia. L'obertura del centre sanitari de Roís de Corella suposa un alè d'aire fresc per al comerç de la barriada, que es va veure molt perjudicat pel tancament de l'antic hospital. Especialment dolents van ser per als comerços que estaven lligats directament amb el sector sanitari o l'activitat de l'hospital. En principi, quan va tancar, això va ser un caos. Entre les obres, que era horrible, de pols, de ruïdos, després la calma de no vindre ningú, s'ha notat moltíssim. I ara, des que està obert, es torna a veure altra volta molta gent. Però no sols es van ressentir i tenen ara l'esperança de millorar comerços del sector sanitari. Teníem molta clientela que era de l'hospital. Entonces, quan van tancar l'hospital, sí. Van passar en tindre turnos cada 15 minuts a no tindre en cap. Menos mal que la gent del barri, les famílies i tot, sí que són fiels i han continuat vinguent, però l'hospital ens va fer molt de mal a tota la contornada quan el van tancar. Este nou mapa sanitari suposa l'obertura les 24 hores del centre de salut i per alguns és una bona notícia, però els 3.000 pacients dels consultoris de Beniopo i Benipiscar, que avui, com hem comprovat in situ, s'han trobat els consultoris ja tancats, no es mostraven tan favorables. Ara en diuen que en traslladaven al Roís de Corella, ara rebé una carta dient que torna al de Beniopo. Entonces, quin sentit? No saps realment què estan fent. Mami i la mama major, i s'ha tocat el matadero, la menuda que té 18 anys, li ha tocat així en el Roís de Corella, el paseo, i a mi encara no m'han enviat la carta, entonces no sé encara a ni toco. Nos parece bastante triste, porque antes lo teníamos todo aquí a mano, y ahora nos tenemos que ir a otros sitios y no conocemos, y sí, es una pena. El col·lectiu Obertament presenta la seva agenda anual 2025 realitzada pels usuaris del centre amb ajuda de diferents professionals. El col·lectiu Obertament és un centre d'art i creativitat en el que reivindiquem la bogeria per la vida i hi ha una part molt fonamental que és la lluita contra l'estigma. Tot el que mostrem de cara a la societat va conduïda a donar una altra visió sobre la salut mental. L'agenda 2025 és el resultat de diversos processos creatius portats a terme al llarg d'un any, de manera que el propi col·lectiu defineix el resultat final com una exposició itinerant. Sobretot trobarem tot el que hem anat creant al llarg del curs, en els tallers de fotografia i art. Hem experimentat moltíssim, hem estat jugant i hem practicat diferents tècniques. Tot aquest recull d'imatges és el que podem trobar dintre de l'agenda.
L'agenda es pot adquirir a la web del col·lectiu Obertament o a les llibreries. Enguany, la naturalesa està molt present, ja que cada mes es relacionen les persones amb una planta, de vegades fictícia. Resulta, com diuen, de la voràgine creativa que sorgís a la Casa de la Natura en el Parc Ausias Marc, la seua seu. Sobretot jo crec que hem creat una família. És un lloc on estar molt a gust i sentir-nos lliures. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. Bellreguard nombra a Quique Llopis com a fill predilecte del municipi. En un plenari extraordinari, el consistori bellreguardí va aprovar ahir sobre les 8 de la vesprada i per unanimitat nombrar al tanquista olímpic com a fill predilecte de Bellreguard. Esta és la distinció més alta que pot donar qualsevol municipi i li arriba al pupil de Toni Puig amb tan sols 24 anys i després de ser quart en els Jocs Olímpics de París 2024 en la prova de 110 metres tanques, també després ser subcampió d'Europa o campió d'Espanya en esta mateixa prova, així com també aconseguir diferents triomfs en els 60 metres tanques en pista coberta, com ser quart del món en Glasgow o també campió d'Espanya. Una distinció que demostra una vegada més i després de tot l'aconseguit en este 2024 que Quique Llopis, sense dubte, és el millor atleta de la història de la comarca de la Safor. Una distinció, esta última, que no té guardó físic, però que tots i totes els que saben d'esport reconeixen esta situació com a millor atleta de la història. Així ho ha reconegut el seu entrenador Toni Puig, com tots els atletes que envolten al tanquista de Bellreguard. Este reconeixement no es va poder entregar en el dia d'ahir junt al plenari extraordinari perquè Quique Llopis no va poder assistir ja que estava entrenant, però sí es va confirmar que el podran entregar el proper 27 de desembre en la gala de l'esport que organitza el propi Ajuntament de Bellreguard, on ahir ja sí Quique Llopis rebrà eixe nombrament com a fill predilecte de Bellreguard. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia han patrocinat els esports.